Bon vespre. El govern ja té damunt la taula més mesures restrictives i de detecció per afrontar l'important augment de contagis que s'està registrant en els darrers dies a les Balears. Ho ha anunciat Francina Armengol després de reunir-se amb Pedro Sánchez, el consolat de mà. La presidenta li ha fet tot un seguit de peticions. Controls sanitaris a tots els aeroports i ports, tant arribades com a sortides, i a vols nacionals i internacionals. Armengol reclama celeritat per implementar tota la tecnologia que ho faci possible. També que s'allarguin els ERTOs dels fixos discontinus fins a la temporada que ve i més fons extraordinaris i específics de finançament per a la comunitat, una de les més perjudicades d'Espanya per la pandèmia. Abans, Pedro Sánchez s'ha trobat amb el rei al Palau de Mar i Vent. No havien coincidit des que el rei emèrit va anunciar que partia d'Espanya. A les preguntes dels periodistes, el president del govern ha dit que el descompte de resident es mantindrà tant per als ciutadans de les Balears com de les Canàries. I pel que fa als ERTO, Sánchez no concreta, però explica que les negociacions continuen amb l'objectiu d'allargar-los fins al desembre. El president de l'executiu també li han demanat on és Joan Carles I. Diu que és la Casa Reial qui n'ha d'informar. Per segon dia consecutiu batem un nou rècord de contagis per coronavirus a les Balears. Avui sumam 279 positius més en 24 hores. Els casos actius de persones que ara mateix passen la malaltia apugen fins als 1.259. Són 231 més que ahir, perquè també s'han donat 49 altes mèdiques més. Augmenta també la pressió assistencial als hospitals. Hi ha 12 persones més ingressades i 4 pacients més han entrat a les unitats de cures intensives. En total ja n'hi ha 14, tots a Mallorca. La crisi turística afecta els pressupostos municipals. Els ajuntaments de Menorca deixaran d'ingressar 1,5 milió d'euros de les concessions de platges a Ferreries. Això suposa fins al 10% del seu pressupost. Els municipis afectats hauran de reajustar les despeses del pròxim exercici. I una altra de les conseqüències de l'increment de casos de coronavirus. Cada vegada són més els pobles de les illes que suspenen les festes patronals. Avui han conegut els casos de Porreres, Caimari, Sencelles i Montuïri. A Sencelles just es manté l'ofici religiós de dia 15 d'agost i a Montuïri, enguany, el Ball dels Cocellers i el Dimoni es retransmetrà per internet, no tindrà públic. I fora de les nostres fronteres, l'economia britànica experimenta en el segon trimestre la major caiguda d'Europa, un 20,4%. Tots els sectors s'han vist afectats pel coronavirus. La segona economia europea entra en recessió per primera vegada en 10 anys. Els esports, bon vespre. El Real Mallorca...